Estem ací en les estudis de la Salle Paterna i vos vaig a dir resum de Històries de por, un llibre d'Àngela Böhme. La història tracta sobre un xiquet que està malalt de la cama i es queda a casa durant una setmana. I sempre que arribaven els seus pares o els seus avis li pedia que li contaren una història de por. Després d'uns dies s'avorria molt i aleshores va cridar a una niñera que també li contava històries de por. A la fi, ell va escriure també 2 històries i més tard se les va contar als seus pares, als seus avis i la seva niñera. Les seues històries s'anomenaven Sirius i els xiquets dels farolets. Adeu!